En aquestes eleccions el jovent de la ciutat ens hi juguem molt perquè en aquestes eleccions es presenten 3 escenaris possibles. En aquestes eleccions ens hi juguem que segueixi l'actual govern de la ciutat, que segueixi aplicant-se un model caduc de ciutat només basant-se en grans esdeveniments, en Jocs Olímpics, en fòrums de les cultures, que no tingui on la ciutadania no hi tingui cap paper important, i ens hi juguem 2 altres escenaris. Un que és avançar a aquest escenari actual per la dreta, per la prohibició, per la sanció, o guanyar aquest escenari per l'esquerra. És a dir, guanyar aquest escenari per la justícia social, guanyar aquest escenari amb la igualtat d'oportunitats real dels i les joves d'aquesta ciutat. Aleshores, l'única garantia per poder batre aquest escenari actual per l'esquerra som Esquerra Republicana de Catalunya i les Joventuts Esquerra Republicana de Catalunya. El nostre candidat Jordi Portabella i jo mateix com a candidat de la GERC assumim aquest repte de tirar endavant, de liderar aquest nou projecte de ciutat que és l'anomenat la creació del tercer espai. Hem de lluitar, hem de treballar i hem d'aconseguir mobilitzar la ciutadania i sobretot mobilitzar el vot jove i el jovent per crear aquesta ciutat d'esquerres on tots ens hi puguem sentir còmodes.